Desperta el teu esperit nadalenc amb il·lusió. Aquest pont de desembre torna la Fira d'Artistes i Activitats Tradicionals de Tàrrega. Del 6 al 8 de desembre, un centenar d'expositors d'art i artesania, plens de bons regals per al Nadal, tallers i activitats per a tota la família. Al centre de Tàrrega i amb entrada lliure. Us hi esperem. Organitza Ajuntament de Tàrrega.